L'Escolania ha convertit enguany la tradicional jornada de portes obertes en unes portes obertes permanents. Les famílies que ho desitgin podran conèixer de manera presencial el seu projecte educatiu i també les seves instal·lacions, tot concertant dia i hora per tal de fer una visita personalitzada. Paral·lelament, el proper dilluns 8 de març a 6:45 de la tarda, els responsables de l'Escolania faran una videoconferència informativa amb les famílies interessades per tal d'explicar-los què és l'Escolania i respondre a totes les preguntes que es formulin. L'estada al centre es planteja com un guany per a tothom, per al noi, per a la família i per a l'Escolania. Per formar-ne part, només cal que l'alumne tingui aptitud per a la música i bona veu, sense que la part econòmica hagi de ser cap impediment. Si és necessari, l'Escolania ofereix beques a les famílies que ho demanin. L'Escolania està formada per alumnes que cursen entre quart de primària i segon d'ESO. L'entrada és a quart de primària, però també es pot fer a cinquè si aquell curs ha quedat alguna plaça lliure. És recomanable que, si el nen i la família estan interessats, el contacte amb l'Escolania es faci el més aviat possible.